El PSC d'Olot no farà res per evitar que el referèndum es pugui celebrar l'1 d'octubre a la capital garrotxina, tot i no estar-hi d'acord. Els socialistes olotins han dit que no aniran a votar, però situen lluny de les crítiques que el seu partit ha fet en les últimes hores de l'independentisme. Benvinguts a les notícies. El PSC també es manté al marge del fet que l'alcalde d'Olot, com molts altres, pugui ser citat a declarar, tal com va anunciar la Fiscalia. I la majoria d'alcaldes de la comarca van participar dissabte a la concentració de Barcelona. El dia abans, representants d'entitats i partits polítics sobiranistes van donar el tret de sortir de la campanya del Sí a l'Hospici d'Olot. I a les Planes d'Hostoles, Carla Simón, la directora del film Estiu 1993, que representarà el cinema espanyol als Oscars, va fer el pregó de la festa de la Santa Espina. Unes 500 persones van assistir a l'acte. I ahir a la tarda, l'associació sardanista Flor de Fajol va guanyar la Batalla de les Flors. La celebració es va fer aquest diumenge, ja que es va haver d'anul·lar per festes d'altura a causa de la pluja. La carnavalesca va quedar en segona posició i els almogàvers garrotxins tercers. El PSC d'Olot no farà res per impedir el referèndum previst per l'1 d'octubre. No hi estan d'acord i no aniran a votar, però se'n mantenen al marge. Recorden que el pacte de govern que van signar a principis de legislatura només es refereix a temes de ciutat. Ahir a Gavà, la tradicional festa de la Rosa dels socialistes, el primer secretari del PSC, Miquel Iceta, i el secretari general del PSOE, Pedro Sánchez, van reiterar el seu suport a Mariano Rajoy per aturar el referèndum previst per l'1 d'octubre. Van carregar contra el govern de la Generalitat i les il·legalitats que creuen que està portant a terme l'independentisme. A Olot, el PSC forma part de l'equip de govern del PDeCAT i Demòcrates, però es desmarca un cop més dels seus socis en el que tingui a veure amb el referèndum. Els socialistes olotins no aniran a votar, però tampoc tenen prevista cap acció per impedir que es posin les urnes a la ciutat. Així mateix, tampoc han fet explícit el seu suport a l'alcalde d'Olot, que properament serà citat a declarar. Els nostres regidors no som independentistes, ens agrada un altre tipus de Catalunya, una Catalunya federal, i per tant sempre hem defensat un referèndum, en tot cas, pactat amb l'Estat, un referèndum que pogués tirar endavant. Jo entenc que l'alcalde, si se'l cita, anirà a declarar, i com a persona que és, i ja està. Vull dir que en aquest aspecte ho tenim molt clar. Ens mantenim al marge, sí, sí. L'alcalde no creu que la postura del PSC Olot posi en perill el pacte de govern. No m'han interpel·lat directament recriminant-te amb res, sinó que em sento ben recolzat. I conec que el seu partit els ha fet els advertiments i personalment també hi ha gent, algun d'ells o tots tres, que pensen d'una altra manera, però això no afecta en el que és el pacte de govern, en els nostres projectes de ciutat i continuar treballant amb els nostres projectes de ciutat i després el dia 1 d'octubre cadascú farà el que cregui que ha de fer. I la majoria dels alcaldes de la Garrotxa van ser dissabte a Barcelona per participar a l'acte de suport al referèndum de l'1 d'octubre. A menys de dues setmanes per la convocatòria, els 19 batlles de la comarca que van signar el decret de suport encara no han rebut la citació per anar a declarar. Dissabte van mostrar públicament el seu compromís. El president Carles Puigdemont i el vicepresident Oriol Junqueras van encapçalar dissabte la concentració dels 712 alcaldes i alcaldesses investigats per la seva col·laboració amb l'organització del referèndum en un acte reivindicatiu i de suport a l'1 d'octubre. Aquesta concentració és la resposta del món municipal a la decisió de la Fiscalia de citar a declarar els batlles catalans. Entre els centenars d'alcaldes s'hi trobaven la gran majoria dels de la Garrotxa. L'alcalde d'Olot i vicepresident de l'AMI, Josep Maria Coromines, va dir que utilitzar la justícia contra els alcaldes no porta enlloc. Si algú s'ha imaginat que traguent-nos a nosaltres això quedarà arreglat, no és veritat, a darrere més molta altra gent, és no entendre res, és un govern espanyol que demostra una vegada més que a Catalunya no entén el que està passant a Catalunya, no vol entendre el que està passant a Catalunya, i per tant, molt malament. Estem tots absolutament compromesos amb la voluntat de fer que hi hagi unitat, i amb això arribarem el dia 1 i votarem. Pep Companys, alcalde de Santa Pau i president d'Esquerra a la Garrotxa, va mostrar-se molt emocionat pel suport rebut i va reiterar que els batlles del seu partit decidiran com actuar quan rebin la citació. Un dels dies més bonics i més recordats de molts de nosaltres serà el dia d'avui, no? Vull dir, haver pogut participar en aquest acte amb més de 750 alcaldes arreu de Catalunya i sobretot tindre la gent de l'escalf, de la gent
que et dona suport, que et dona ànims, que et mostra que hem de ser valents i ho serem fins al final perquè això no ens aturarem. Ho veiem el mandat democràtic, ho veiem el Parlament i hem de donar el dret a vot a la gent i si ho farem el 1 d'octubre. Dissabte tots els alcaldes amb les seves vares van demostrar públicament el seu compromís amb la democràcia en un moment de tensió política on són una peça clau. I la plataforma La Garrotxa pel Sí va omplir la planta baixa de l'hospici amb l'acte Sí a la República Catalana. Fins a 8 representants d'entitats i partits polítics sobiranistes van instar la població olotina a anar a les urnes el dia 1 d'octubre. L'hospici es va omplir divendres amb motiu de l'acte Sí a la República Catalana promogut per la plataforma La Garrotxa pel Sí. Les cadires habilitades no van ser suficients per acollir els espectadors que van voler presenciar l'esdeveniment. Fins a 8 representants d'entitats i partits polítics favorables a la independència de Catalunya van agafar el torn de paraula per tal de fer campanya pel sí en el referèndum de l'1 d'octubre. Els representants de les entitats Òmnium Cultural Estelada 2014 i l'ANC, juntament amb els portaveus dels partits polítics Demòcrates de Catalunya, PDeCAT, la CUP, ERC i Sumaté van fer una crida a la votació i al respecte de la democràcia. Algú pot pensar que hi ha unes garanties millors que l'estat espanyol, l'estat de la Gürtel, de la Castor, ens pot garantir la democràcia a nosaltres els catalans? Nosaltres ens garantim la democràcia i per això guanyarem amb garanties i guanyarem amb un 50% més 1. L'Espanya que neix a partir del 1978 és la gestió del llegat de Francisco Franco Bahamonde i els 40 lladres que el rodejaven. Això és el que hem estat vivint fins a dia d'avui. Hem de tenir present que la democràcia també està en joc pels que volen dir que no. I aquests potser són una minoria en el nostre país, però aquests també els necessitem. I els necessitem perquè el referèndum, o sigui, és per tothom. Aquests dies estem veient com el règim va totalment despullat. I davant d'aquesta nuesa, l'únic que hi veiem és demofòbia i autoritarisme. Les entranyes d'aquest estat espanyol consolidat sobre el règim del 78. Quan ets capaç de perseguir penalment a representants electes, quan ets capaç de perseguir el 80% d'alcaldes del nostre país, és que has perdut absolutament el nord, o m'hi referiré després, o és que no l'havies trobat mai. Un país que nos ha acogido, nos ha protegido, nos ha dado trabajo y al que ahora queremos ayudar y apoyar en sus reivindicaciones, principalmente en la defensa del referéndum del 1 de octubre como acto supremo de democracia. Aquí a Catalunya no coaccionem els mitjans de comunicació, ho fan ells, perquè aquí a Catalunya no perseguim a les impremtes, això ho fan ells, perquè aquí no prohibim votar ni prohibim que es parli de votar, això ho fan ells. Els catalans es miren molt al melic i tot el dia estan dient que fan història, però realment és així, realment és així. Si ho aconseguim, farem història de veritat, perquè el que volem fer no ho ha fet mai ningú, no Catalunya o Espanya, no ho ha fet mai ningú a la història de la humanitat. L'acte es va tancar amb una fotografia de família i amb el càntic unànime dels assistents en referència a les urnes. Adrinoc va impulsar una jornada de portes obertes i gratuïta a 18 centres eqüestres de les comarques gironines i Osona. Va tenir lloc dissabte i van participar 4 centres de la Garrotxa, entre ells el Càmping Lava. El Dia del Cavall el que són portes obertes per donar a conèixer al públic en general i apropar-lo doncs, als desconeguts, però també els que practiquen, què estan fent els centres eqüestres, que és un sector molt heterogeni, això vol dir que hi ha molta diversitat i aquí anem des de vessants més turístico-lúdiques, com podem veure el cas d'aquí d'aquest primer contacte amb el cavall, de coses més especialitzades, com poden ser deportives, de horseball o de competició de salt o trek, i per exemple coses més socials de quinoteràpia, coaching en cavalls, aquestes teràpies assistides en cavall. Llavors és aprovar tot aquest món i donar-ho a conèixer a través d'unes portes obertes, que aquestes són les primeres que es fan. La Garrotxa va participar en 4 centres de 18 en la primera edició del Dia Cavall. En alguns dels centres era necessari fer reserva i cada lloc mostrava la seva especialitat. I el que donem a conèixer és el primer contacte amb l'animal, sigui cavall, sigui poni o sigui enganxe, i després l'altra activitat que donem a conèixer és les cavallades, pues, que representen el Dia del Cavall. Un miler de persones van passar pel Dia Cavall per començar a conèixer un animal que aporta beneficis físics, psicomotors i psicològics.
I el vespre de dissabte, a les Planes d'Hostoles va rebre la visita d'una de les seves veïnes més especials, la multipremiada Carla Simón, directora del film Estiu 1993, que representarà l'estat espanyol i el seu cinema als Oscars. Carla Simón va ser pregonera de la Festa de la Santa Espina. La Festa de Santa Espina de les Planes d'Hostoles va tenir la millor pregonera possible en l'actualitat. Carla Simón, reconeguda amb multitud de premis per Estiu 1993, va poder presentar la pel·lícula allà on va ser filmada i on està inspirada. Crec que en aquests moments és la persona doncs, que representa millor aquelles persones que han nascut en un petit poble i que al final doncs, acaben fent coses doncs, molt grans i que molta gent doncs, les acaba coneguent. No se'ns pot imaginar cap més bon ambaixador que Carla, doncs, que va portar-la aquí de fer un pregó perquè acaba siguent això. Acaba sent un ambaixador de les Planes al món. Cosa important, doncs, que allà on es roda la pel·lícula, on participa la gent en aquesta pel·lícula, doncs, pugui veure doncs, com el resultat, no? Perquè sovint no és tan fàcil veure les produccions en els pobles. Una pel·lícula que serà representant espanyol als Oscars en la categoria de millor pel·lícula de parla no anglesa. Per nosaltres tot el tema dels Oscars és una mica surrealista, però clar, estem supercontents perquè bueno, doncs arribar, o sigui, era una cosa com que no ens havíem pogut imaginar mai que podíem arribar tan lluny i bueno, i a veure què passa, no? Unes 500 persones van acudir a l'acte i es van emetre dues sessions del film perquè la poguessin veure tots. I ahir a la tarda, l'associació sardanista Flor de Fajol va proclamar-se guanyadora de la Batalla de les Flors. La celebració es va fer diumenge, ja que es va haver d'anul·lar per festes d'altura per la pluja. La carnavalesca va quedar en segona posició i els almocàvers garrotxins tercers. Com diu la dita, val més tard que mai i més tenint en compte la feinada de les colles per fer possible la Batalla de les Flors de Festes d'Altura. Segons el jurat, la carrossa i com sona de l'associació Flor de Fajol va mereixer el primer premi dotat amb 700 euros, amb un muntatge musical que mostrava diversos instruments i coreografia inclosa. Aquest any doncs, l'hem fet inspirada amb el tema de la música. El títol ja diu i com sona, i hem reproduït diferents maneres de reproduir música, des d'un gramòfon antic fins a un saxo. Després hi ha un piano, hi ha una bateria, hi ha una guitarra, hi ha diferents tipus de maneres de fer o d'escoltar música. En segona posició va quedar la carnavalesca d'Olot i Castellfollit de la Roca amb la Selva Carnavalesca, una carrossa plena d'animals de la jungla ideada pel jove Ivan Molà. Bueno, bàsicament jo vaig pensar que podríem anar així dels animals i tot això, i llavors vaig fer un disseny en una llibreta i en Carlos va adaptar i va acabar d'especificar el que posaríem. Els almogaves garrotxins, que enguany celebren 20 anys, van quedar en tercera posició, amb el tren Pinxo, que va treure fum durant el trajecte per la plaça Clarà. Aquest any volíem anar més cap a un tema més com una antiguitat. Ja l'any passat vam fer-ho, aquest any vam intentar més anar cap a una locomotora. En quart lloc, la Sant Joanenca de Sant Joan les Fonts, amb la carrossa El retorn d'en Superman. En cinquena posició, la penya Els Titots, amb colors marins. I finalment, el sisè lloc pels marxossos de Santa Pau, amb l'Eloi, la Coral i la caseta de xocolata. És una escena a la qual aterra l'helicòpter, en l'àtic de l'edifici del diari que treballa en Superman, i s'enreda amb unes cadenes i la noia cau i en Superman doncs, el va rescatar. Una carrossa molt inspirada en el mar, marítima, l'estiu i ja està, el mar. La carrossa és la caseta de xocolata i el Hansel i la Gretel, i en vez de Hansel i Gretel tenim l'Eloi i la Clàudia. Enguany, l'entitat organitzadora, el Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot, va decidir premiar totes les colles participants. Aquesta decisió es deu al fet que la participació ha estat una de les més baixes dels últims anys. L'entitat treballa ara en diverses fórmules que permetin incrementar el número de carrosses. El confeti es va tornar a apoderar de la plaça Clarà en un acte gaudit per petits i grans. Després d'una pausa obrirem el bloc esportiu del cap de setmana. Veurem com l'Olot no acaba d'afinar la punteria, com es va poder comprovar a Peralada en un partit que va acabar amb empat a 0. En uns minuts repassarem les ocasions més destacades del maig. Fins ara.
Parlem d'esports i comencem pel futbol. L'Olot va treure un punt del camp del Peralada després d'empatar 0 en un partit aigualit dels dos conjunts. Els de Martín Posse van deixar per primer cop a la temporada la porteria 0. Amb el resultat, els dos equips es mantenen a la part baixa de la classificació. 5 partits disputats i l'Olot encara no sap què és la victòria en el seu retorn a la segona divisió B. El partit que es va disputar dissabte contra el Peralada va mostrar les carències dels dos equips a la zona de descens de la categoria. Tant els de Martín Posse com els d'Arnau Sala els costa molt arribar a porteria contrària i concretar aquestes aproximacions amb oportunitats clares de perill. Hemos controlado muy bien en vigilancias y luego nos faltó tal vez un poquito más de pausa, pero bueno, creo que el equipo, por las circunstancias en las que estamos, porque el campo estaba mucho más rápido, eran más difíciles los controles, ha estado bien. Som dos equips que els hi costa fer ocasions i rebre un gol és pràcticament definitiu. I jo estic content de l'equip és que ha arribat molts cops a l'àrea contrària. Més enllà de no tenir ocasions, al final el que és de més que el teu equip sigui capaç de portar la porteria a l'àrea contrària, sigui com sigui. Això ho hem fet. Amb el 0-0, l'Olot suma el segon empat consecutiu a la Lliga i per primer cop en el curs impedeix que li perforin la xarxa. Però els 3 punts aconseguits de 15 possibles és un bagatge discret en el seu retorn a la segona B. Per la seva banda, el Peralada va sumar el primer punt de la temporada. I en esport femení, el Club Bàsquet Olot va començar la Lliga de la millor manera, amb victòria davant el Club Bàsquet Sant Just per 64-57. L'equip de Werner Esteller va liderar el marcador durant gairebé tot el partit, però va patir per superar les del Baix Llobregat. El sènior femení del Club Bàsquet Olot va arrencar la temporada al grup 2 de Primera Catalana amb la visita del Club Bàsquet Sant Just. Les olotines van entrar al partit millor que les visitants, tancant el primer quart amb un resultat de 21-12. El segon període va ser de les del Baix Llobregat, que van superar les noies de Werner Esteller amb un parcial de 8-14, deixant un marcador al descans de 29-26. Al tercer quart, el CB Olot va posar una marxa més, tot i que les visitants no van deixar que les locals s'escapessin al marcador. A falta d'un quart, l'electrònic indicava un 49-43, 6 punts d'avantatge per l'Olot. A l'últim període, les visitants van seguir vives fins als últims compassos i forçaven les faltes personals per mirar de remuntar el partit. Però el Club Bàsquet Olot no va fallar els tirs lliures i va acabar sentenciant. Contents perquè hem sumat. Hem tingut un rival molt dur que no sabem on està la classificació, però realment ens ha posat molts problemes. Nosaltres sí, hem tingut una pretemporada bona, estem acabant d'assimilar diferents conceptes que volem treballar. Som el mateix equip que l'any passat, que va pujar a segona, però tot i així penso que avui a nosaltres ens ha faltat una miqueta més de fluïdesa en atac per poder, els moments que hem passat davant, intentar solucionar el partit. Al final, 64-57 per les olotines en un partit que va comptar amb més d'un centenar d'espectadors al pavelló. Bon inici de Lliga de les noies de Werner Esteller, que dissabte visitaran el Sant Andreu Natzaret a Badalona. El Club Natació Olot va presentar Xevi García i Joan Marc Fajula com a nous caps de la secció de tennis del club. García farà la funció de director esportiu i primer entrenador, mentre que Fajula farà de segon tècnic. Agafen el relleu d'Àngel Robredo. Us presentem doncs en Xevi García, que en Xevi García té l'encàrrec de ser el director esportiu i primer entrenador de la secció de tennis, i en Joan Marc Fajula, que té l'encàrrec de ser el segon entrenador de la secció de tennis. D'aquesta manera, Gemma Soy, presidenta del Club Natació Olot, anunciava el relleu d'Àngel Robredo després de 30 anys al capdavant de la secció de tennis del club. Els nous encarregats de la raqueta al Club Natació Olot seran Xevi García i Joan Marc Fajula. Per la nostra part, junt amb en Joan Marc, crec que compartim molt la visió del que té aquesta junta. Comencem amb molta, molta, molta il·lusió, sobretot. Amb ganes de continuar una mica la gran feina que va fer l'Àngel durant molts, molts anys. Ojalà que pugui aportar tot el que ha après en Estats Units, com aquí, quan vaig començar amb l'Àngel, com he passat per el tennis Girona i altres clubs, tant aquí a Catalunya com a fora, i transpassar-ho en totes les categories, començant des del tennis base fins a l'àmbit més competitiu. El Club Natació Olot ha renovat en els darrers mesos les seccions de waterpolo, triatló, tennis, atletisme i natació.
La resta de la informació esportiva de la comarca la trobaran avui al programa La Banqueta, que arrenca la seva 5ª temporada. Olot Televisió engega, de fet, aquesta setmana una nova temporada amb canvis en la seva graella. Destaca l'estrena de Talent Volcànic. La cadena manté la seva aposta per la retransmissió en directe dels actes més importants de la Garrotxa. Aquesta setmana engega la nova temporada d'Olot Televisió. Avui ha tornat a arrencar el programa esportiu de referència La Banqueta, que arriba a la 5ª temporada de la mà del periodista Roger Santaló. Aquest també és el cas de l'espai del paisatge a la taula, que canvia en tots els sentits. La conductora del programa serà la dietista Mireia Guzmán, que portarà consells nutricionals a les receptes dels cuiners de l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa. La imatge gràfica també s'ha renovat. Per aquesta temporada destaca l'estrena de Talent Volcànic, que es podrà veure els dimarts. Es tracta de 8 programes en què es busquen els talents de la comarca. Van estar enregistrats el juliol a la plaça Catalunya d'Olot i són presentats per Adrià Jiménez i Gemma Guzmán. El programa d'entrevistes dirigit i presentat per Albert Brosa, Pros i Contres, consolidat al llarg de 12 temporades, torna dimecres amb una entrevista a l'expresident de la Generalitat, Artur Mas, al Palau Robert de Barcelona. També se seguirà l'actualitat municipal mantenint les entrevistes els dijous als Batlles de la Garrotxa amb l'alcalde Respon. A diferència de les temporades anteriors, serà presentat per Marc Vila. Els dijous i per segon any, l'Art a l'Aula continuarà acostant l'art i els artistes, alumnes de 5è de primària d'escoles de la comarca. A finals de setmana, els divendres, s'oferirà la informació cultural amb Mag Express, presentat per Adrià Jiménez, que enguany aporta nous continguts i nova imatge. Totes les tardes, de dilluns a divendres, es pot veure Catalunya Directa, un magazín diari coproduït per la xarxa televisions locals com Olot Televisió i 8TV. Després es pot veure Girona Més, un espai de reportatges que parla de les comarques gironines i coproduït per les 7 televisions locals de la demarcació. Ben trobats, el magazín matinal de les televisions de proximitat repeteix a la graella de dilluns a divendres. Els caps de setmana es continua descobrint Catalunya amb el programa en directe unmón.cat. El programa de referència informativa de la comarca, les notícies també incorpora novetats. A partir d'aquesta temporada serà editat i presentat per Paula Núñez. Per altra banda, la cadena reforça els programes en directe per retransmetre i promocionar els actes principals de la comarca. Fem un cop d'ull al temps abans de marxar, perquè després d'un diumenge força tranquil, avui la situació es presenta marcada pels núvols. El pronòstic de meteolot.com ens indica que el temps serà insegur durant tot el dia, amb possibilitat de ruixats febles. Pel que fa a les temperatures, pujaran una mica les mínimes, però les màximes es quedaran més curtes. De cara a demà, s'espera més sol al matí. Ara sí, moment d'actualitzar titulars amb el sumari d'avui. El PSC d'Olot no farà res per evitar el referèndum de l'1 d'octubre a la ciutat, tot i no estar-hi d'acord. Els socialistes olotins no aniran a votar, però es mantenen al marge de les crítiques que el seu partit ha fet en les últimes hores a l'independentisme. Tampoc han explicitat el seu suport a l'alcalde d'Olot, que properament serà citat a declarar. La majoria d'alcaldes de la comarca van participar dissabte a la concentració a Barcelona en resposta a la decisió de la Fiscalia de citar els batlles compromesos amb el referèndum. El dia abans, representants d'entitats i partits polítics sobiranistes van donar el tret de sortida a la campanya del sí a l'hospici. Carla Simón, la directora del film Estiu 1993, que representarà el cinema espanyol als Oscars, va fer el pregó de la festa de la Santa Espina del seu poble, a les Planes d'Hostoles. Unes 500 persones van assistir a l'acte. L'Associació Cultural i Sardanista Flor de Fajol va guanyar la Batalla de les Flors. La celebració es va fer diumenge, ja que es va haver d'anul·lar per festes d'altura a causa de la pluja. La carnavalesca va quedar en segona posició i els almogàvers garrotxins tercers. Aquestes i altres informacions les poden recuperar al web olot.tv i també poden consultar les xarxes socials d'Olot Televisió per estar al cas de tot el que passa a la Garrotxa. Nosaltres els deixem amb el nostre company Roger Soler, que ens apropa a la previsió del temps com cada dia. Gràcies per seguir-nos i fins la propera edició.
Què tal? Molt bon dilluns. Comencem setmana i ho fem parlant d'un temps una mica més estable. Això sí, l'atmosfera ha quedat tocada després del canvi de temps important que vam viure entre divendres i dissabte. Precipitacions, descens important de les temperatures i fins i tot una mica de neu a cotes mitges i altes de l'àrea del Pirineu. Comencem amb aquesta imatge d'aquesta boira típica ja que ens va donant compte que ens aproximem més a la tardor i a l'equinoxi de tardor que no pas a l'estiu. Ja anem deixant enrere aquesta calor i aquestes altes temperatures. Fotografia d'arxiu que ens capta amb l'observador des del Coll de Bracons. Poques adversitats i complicacions de cara a les pròximes hores. Aquest dimarts ha de ser tranquil, s'han d'anar recuperant les temperatures diurnes, de nit farà força fred i es poden produir algunes boires matinals i alguns núvols baixos a la vall d'en Bas i vessant per la serra transversal, però en general les grans clarianes han de dominar el panorama meteorològic i poden haver algunes traces de núvols prims poc significatius o alguna nuvolada de tarda. Temperatures mínimes fredes, tot i que pugen una mica, valors de 8, 9, 10 graus i temperatures màximes que poden remuntar ja fins als 24, 25, fins i tot 26 graus. Besalú, per exemple, 27 graus. És una calor suau i sense xafogó, per tant, una calor molt agradable a les hores centrals de la jornada, però ja notem com a primera hora del matí i quan es pon el sol o ja a la tarda vespre, l'ambient refresca d'una manera significativa. A la resta de comarques de Girona, poques complicacions, el sol com a protagonista, alguns núvols poc importants en zones de muntanya, Pirineu, serralada, prelitoral nord, alguns núvols prims i temperatures contrastades entre el dia i la nit, nit freda. A l'interior, màximes de 25-26 graus, sense xafogó, ambient molt agradable a les hores centrals de la jornada. Les temperatures diurnes han d'anar escalant posicions els pròxims dies. No farà calor forta, però sí parlarem d'ambient d'una calor suau ja de cara a dijous i divendres, màximes que generalitzen per sobre dels 25-26 graus, fins i tot 28 graus a la vall de Mieres o a Besalú. Amb un temps que es presenta força tranquil, grans clarianes, força sol, alguns núvols prims, divendres algunes nuvolades de tarda més i poca cosa més a explicar, sense possibilitat de precipitacions ni borrasques actives els pròxims dies. Els colors de pretardor es van imposant a totes les masses forestals o tots els boscos i arbres al voltant de la plana d'Olot, fotografia que ens capta amb Manel Serra, i també colors de tardor que es poden anar imposant i tindrem paisatges així al Coll de Canes, fotografia d'arxiu que ens capta en Melcior Badós. Ens acomiadem aquí, que vagi molt bé, fins demà.